L'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Aeronàutica de Terrassa va posar en marxa fa uns anys el programa Inspire perquè estudiants aprenguessin plasmant en projectes reals els coneixements teòrics adquirits a classe. Un d'aquests projectes és l'EcoRacing, de disseny i fabricació de monoplaces de competició internacional amb altres universitats. Avui parlarem amb dos membres de l'equip actual de l'EcoRacing, Guillem Penalba i Ivan València. Comencem. Guillem, Ivan, Guillem, què tal? Benvinguts, com esteu? Hola, moltes gràcies. Escolteu, bé, avui ens heu fet canviar una mica el plató, ja ho veieu aquí, en lloc de la taula habitual, ens heu portat la versió, em sembla que és 2015, de l'EcoRacing. Moltes gràcies per l'esforç. Ara en parlarem. Escolteu, vosaltres aquí sou dos, Guillem i Ivan, però a l'equip sou molts. Expliqueu una mica quan sou a l'equip. Doncs ara mateix l'equip està compost per uns 50 membres, 45-50 membres, i bueno, nosaltres som tants perquè per fer un cotxe d'aquestes característiques es necessita molta gent, ja que el cotxe el dissenyem, el construïm, fem tests i ho fem tot nosaltres, per tant es necessita molts companys per poder tirar endavant el projecte. Tu ets el coordinador de l'equip actual i tu, Guillem, ets el coordinador, tu, Ivan, perdona, ets el coordinador de màrqueting. Sí, el coordinador de màrqueting. Com us organitzeu? Perquè, clar, aquestes 50 persones teniu, per fer una cosa com aquesta, m'imagino que heu de tenir la responsabilitat de cadascú molt ben definida. Com us organitzeu? El nostre propòsit és, amb aquest projecte, aprendre de tot el possible. I, al final, una altra manera d'aprendre és organitzar-nos com s'organitzaria una empresa del sector de l'automoció. I és per això que tenim un organigrama amb un coordinador, 5 departaments tecnològics, 3 departaments no tecnològics, amb el qual duem a terme el projecte del cotxe. Per exemple, departaments tecnològics, departament de xassís, departament de dinàmica, departament d'aerodinàmica, departament d'electrònica i de les àrees no tecnològiques, que també són molt necessàries per fer un projecte com aquest. Tenim el departament de màrqueting, el departament de logística i el departament de comptabilitat. Perquè, clar, aquestes 50 persones, m'imagino que sou d'aquí, de l'Escola Superior d'Enginyeria, però, evidentment, deu ser un de la promoció del 2004, sou diferents promocions, diferents especialitats o diferents graus, no sé com sigui. Clar, no us coneixeu, en principi, entre vosaltres. Com establiu la relació? Això ho fem des del principi. Hem fet sempre processos de selecció per seleccionar gent que volia entrar a l'equip i a partir d'allà hem format els equips. És a dir, la relació realment, poca gent entra a l'equip siguin amic o company d'un altre, sinó que tots ens coneixem a l'equip. És una de les coses també més maques que té aquest projecte perquè t'adona a conèixer gent que no tens a classe normalment. A més, treballes amb gent que són de diferents especialitats de la universitat. No només som enginyers industrials, o aeronàutics, o aeroespacials, o electrònics, sinó que som un mix de totes les especialitats que hi ha, sobretot aquí al campus de Terrassa. I ens juntem tots i aconseguim fer el cotxe. I, clar, posar-vos d'acord 50 persones deu ser molt complicat, com això que dèiem abans, els papers han d'estar molt ben definits i suposo que treballeu això, com dèieu, per grups i llavors la posada en comú de tots 50 no us deveu veure gaire sovint, o sí? Aquí entra una mica en joc els rols aquests que comentàvem, totes les àrees, tots els departaments tenen un coordinador d'àrea i tenen certes responsabilitats. Setmanalment es fan reunions de departament i cada 2-3 setmanes es fan reunions generals, que això sí que agrupa a tot l'equip. Al final és un projecte molt multidisciplinari i tothom vol aprendre de tot i és molt important aquestes reunions generals per posar en comú tota la feina que fan tots els departaments i per prendre decisions importants que al final afecten a tothom. És un projecte
que no poden treballar els departaments per separat, sinó que és molt important que treballem pues, al final com un gran equip, no? Com un equip tots junts. L'Ecoracing és un, després parlarem també una mica dels altres, és un dels projectes del programa Inspira't de l'escola, una mica per això, no? Perquè els estudiants aprengueu bueno, coses, no un cas pràctic, sinó una cosa més real que hi ha un cotxe que ha de competir. Però tot i ser sota el paraigües de l'escola, aquí no intervé ningú que us supervisi, us ho feu tot vosaltres. Quan parleu de fer la selecció de gent, totes aquestes reunions que feu, tot això és exclusiu alumnes? Exclusiu nosaltres, o sigui, tot ho portem absolutament nosaltres, d'això, dels processos de selecció, per exemple, l'últim que vam fer, vam participar més de 100 persones que van voler entrar a l'equip, i vam haver d'organitzar nosaltres pues, tot el tema de les entrevistes, la promoció de gent que volgués entrar a l'equip, etc. Sempre tenim el recolzament de la universitat pues, perquè ens deixa els espais, també pues, bueno, ens dona molt de suport en diverses coses, però tot ho portem absolutament nosaltres, és això, organitzativament, la búsqueda de patrocinadors, el disseny, el test, tot ho gestionem l'equip, els 50 persones. Mirarem ara, començarem a veure algunes imatges de cotxe, perquè aquí ho veiem parat, però exacte. Aquest cotxe es mou. Vosaltres quant temps fa que esteu? Perquè em sembla que vosaltres aquest any aplegueu. Quant temps heu estat dins del projecte? Pues jo, personalment, potser soc el que he portat més anys a l'equip. Vaig entrar ja el 2010, quan vaig entrar a la carrera, vaig entrar com a pilot. En l'anterior etapa que fèiem un cotxe híbrid, que es deia Corredors, doncs vaig entrar de pilot en aquella etapa. Llavors, a la que vam iniciar aquesta nova etapa de l'EcoReseta, doncs em va agradar tant el projecte com a pilot que vaig voler, doncs, vinga, doncs m'hi poso de valent i a sobre doncs de coordinador. I a partir d'allà doncs, he estat tota aquesta etapa de l'EcoReseta. Llavors, porto a l'equip 5-6 anys. 5-6 anys. I tu, Ivan? En el cas, vaig entrar a primer de carrera, tot just entrar, pues, ens van presentar els projectes que es feien a la universitat, no? I Ecoracing va ser un d'ells. I bueno, és el que més em va convèncer i bueno, vaig dir pues, endavant, no? Que sembla una molt bona oportunitat per complementar la formació. I és això, porto des de 2012, o sigui, porto uns 4 o 5 anys també. I heu anat assumint diferents tasques, no?, dins del projecte? Sí, bueno, pràcticament des del 2012-2013 ja cadascú ha tingut el seu rol, no? Jo soc coordinador de màrqueting des d'aquella data i Guillem, pues, coordinador... Val, no us aneu rotant les responsabilitats. O sigui, final... No, bueno, però sí que és veritat que una mica poder, depenent de l'etapa, hi ha companys... Sobretot, més que els que poden tenir més responsabilitats, sí que hi ha companys pues, que han anat fent una miqueta de... S'han variat una mica d'apartament, pues, mira, m'agrada més aquest tema o m'agrada més l'altre. Al final, Ecoracing el que volem és aprendre i fer el que ens agrada, llavors tenim flexibilitat en aquest aspecte i al final el que volem és que la gent faci el que realment li motiva i li agrada. Exacte. És una mica l'oportunitat que dona aquest projecte, que en el món laboral... Poder no és tan senzill, no? Perquè igual t'agrada una àrea i l'oportunitat que tens és entrar en una altra àrea i els canvis aquests no són tan senzills. En canvi, aquí és el que diu Guillem. Clar, el fet de poder entrar en aquest projecte, clar, heu dit que es van presentar 100 i pico per... Sí, uns 100 candidats, sí. Això, si tens la sort d'entrar-hi, és com una loteria, no? Perquè et canvia la vida gairebé professional i ja t'orienta molt cap a on anirà el teu futur, no? Una loteria jo no ho diria perquè al final... no ens basem, o sigui, nosaltres demanem... Una loteria merescuda, sí, per això. Sí, exacte. No vull dir que us ho regali, no? Això mateix, o sigui, nosaltres quan fem el procés de selecció pues, demanem el currículum i la carta de motivació i sobretot, i el més important, és que a les 100, als 100 candidats que van haver en el seu moment, pues, a tothom fem entrevistes. Estem durant unes setmanes pues, fent entrevistes totes les tardes i coneixem millor aquella persona, no? Perquè al final tothom la majoria acaben d'entrar a la carrera o porten molts pocs anys i formació en el sector de l'automoció pues, no la reps, no? Sinó que te formes en l'equip. El que necessites, l'ingredient imprescindible és la motivació, no? I les ganes d'aprendre. Llavors és això, o sigui, t'ajuda molt el projecte si pots entrar pues, a poder trobar feina després. La veritat és que les empreses ho valoren molt i cada cop més perquè veuen que la gent que fa aquest tipus de projectes pues, se sap espavilar, ha vist més coses que normalment la que es veu a la carrera, a més ha fet coses normalment més de gestió o més de saber treballar amb equip, que poder a la carrera sí que es fan, però no tant a nivell de fer un projecte que realment després pues, bueno,
t'hi jugues bastantes hores de feina, t'hi jugues molts diners, llavors pues, aquí sí que agafes un valor afegit que altra gent que només fa la carrera pues, no ho pot fer. Escolteu, expliqueu-nos una mica, que és que el tenim aquí, hem de saber una mica el cotxe com és. Així d'entrada, abans d'entrar en el detall, les particularitats, com el definiríeu? Quin tipus de cotxe és? Bueno, és un cotxe 100% elèctric, és tracció posterior, al contrari que bueno, molts cotxes de carrer són tracció davantera, aquest és tracció darrere, per bueno, tot el tema de dinàmica, pas per corba, acceleració, doncs és molt millor que tingui la tracció al tren posterior. A més, doncs, bueno, té tota la dinàmica i totes les peces molt optimitzades per tal de rebaixar el pes al màxim. I bueno, és un cotxe que accelera de 0 a 100 en menys de 3 segons, o sigui, al voltant de 2,5, que és l'altura d'un Fórmula 1, per dir-ho així, per entendre'ns. I bueno, 200 quilos, 135 cavalls de potència... Bueno, és un cotxe d'altres prestacions, però elèctric i ecològic en aquest sentit. De fet, un punt bastant diferenciador, no?, és la seva eficiència energètica, no? Al final no només és ecològic i tal per ser elèctric, sinó que el sistema de motopropulsió del cotxe aprofita el 85% de l'energia que surt de les bateries, que això si ho comparem amb un cotxe carrer convencional estem parlant al voltant d'un 20%, una miqueta més poder. I això fa que sigui un cotxe molt, molt, molt eficient i bueno, una mica ho demostren, no?, tots els guardons que hem anat rebent amb aquest. I seguint en el tema de l'ecologia i la filosofia de l'equip, nosaltres intentem utilitzar, a l'hora de prendre les decisions, materials reciclables. Sempre tenint en compte el tret aquest ecològic, no?, d'utilitzar materials reciclables. Guillem, tu que estàs aquí una mica més a la vora, no sé si vols destacar alguna part que... Per exemple, el que deia l'Ivan és la carrosseria, que és de plàstic ABS. De fet, ho fem a una empresa d'aquí a Terrassa que es diu TP2000, doncs, que ens ajuda a fer tota la part del bodywork, que li diem nosaltres, que seria la carrosseria. Després, per exemple, els amortidors són fets també per nosaltres. És un tret diferencial de l'equip. No hi ha cap altre equip a la competició que faci els seus propis amortidors. A més, doncs, bueno, aquest cotxe, que és el del 2015, no el té, però el d'aquest del 2016 té les llandes de fibra de carboni i alumini. Hem rebaixat més de 4 quilos en total amb totes les rodes. Després, bueno, aquí darrere el pilot, aquí aniria sentat, doncs aquí hi ha el pack de bateries, que té una capacitat d'uns 7,4 kWh, que per entendre'ns, doncs és la capacitat aproximadament d'un Twizy, un Renault Twizy, que és un cotxe així, i té una autonomia de 22 quilòmetres a ritme de competició, que és això, semblen pocs 22 quilòmetres, però realment és que és a ritme a tot el que pugui donar el cotxe, no? I bueno, aquestes són les característiques bàsiques. Ivan, m'imagino que per fer això quantes hores dediqueu? Moltíssimes hores, moltíssimes hores. De fet, bueno, en la presentació que vam fer del cotxe de 2016 vam exposar les hores que fèiem i no recordo mal, unes 30.000 hores entre reunions, sessions de treball i hores dedicades a la construcció del vehicle. O sigui, són 30.000 hores pues, repartides entre els estudiants pues, que estaven, no?, en aquell temps. Em sembla que són imatges del circuit de Catalunya l'any passat, em sembla. Exacte. Quan dius 30.000 hores, però per ser pràctics, per vosaltres, pel dia a dia, què us suposa? Anar de la universitat al taller, diguéssim, i no podeu fer gaire cosa més, no? Quantes hores dediqueu la setmana? Bueno, intentem portar-ho de la millor manera possible, no?, perquè al final també estem estudiant, no?, en teoria. I la cosa és que a la setmana, més o menys de mitja, acostumem a dir que són unes 15-20 hores setmanals. Seria com una feina. Una feina. Com una feina. I bueno, la major part de la feina, sobretot l'etapa de disseny, la fem allà a la universitat. I bueno, ja quan entres en etapes de construcció, assajos o que has de provar coses en taller, anem a les nostres instal·lacions que estan a 10 minuts de la universitat. Escolteu, a part de banda del cotxe que ja destaca prou, també ens heu portat trofeus dels que heu anat tenint. Anem potser l'últim any, que és el 2016. Aquí teniu un palmarès força destacat, no?
La veritat és que ha sigut un any molt bo. O sigui, amb totes les competicions a les que hem participat hem aconseguit algun premi, que això és molt complicat. O sigui, a cada competició, perquè us fa una idea, o sigui, hi ha normalment prop de 100 equips o inclús més de 100 equips participants. Llavors, poder aconseguir un premi doncs és, bueno, és complicat i necessitem doncs, molta feina, que la competició surti molt bé, que el cotxe vagi molt bé. Llavors, aquest estiu hem anat a competir a Anglaterra, que és bueno, la copa que es veu ara mateix, que és la del cotxe més eficient de la competició. Aquest guardó es dona al cotxe que té la millor relació entre prestacions, o sigui, és a dir, temps per volta, i consum energètic. Que és, bueno, al final una mica va a la línia de la nostra filosofia, la major eficiència, doncs ens van donar un premi precisament a aquest aspecte. Llavors a Alemanya, que ha sigut va ser després de la d'Anglaterra, també ens van donar aquest premi al cotxe més eficient de la competició. I finalment aquí a Montmeló, ja a casa, doncs es dona un premi entre tots els equips espanyols que participen, que bueno, aquí a Montmeló arriben a participar més de 20 equips espanyols d'arreu de l'estat i ens van donar el premi al millor equip espanyol, que això també pues, és un mèrit molt, molt important i que, bueno, que ens posiciona molt bé també. I fa no res veu estar a Austràlia, em sembla que era justament l'única universitat europea que estàveu allà, i com a mínim dos premis tenim, perquè els veiem aquí, aquests que són així com de vidre. Bueno, aquests són els més importants. Són els més importants, n'hi ha més encara. N'hi ha més, n'hi ha més. Com va anar a Austràlia? Bueno, va ser un repte, ja ens ho vam proposar com a tal, portàvem molts mesos preparant-nos, i després de tindre un cotxe molt fiable, un cotxe molt competitiu, ens vam proposar aquest nou repte d'anar a competir a un nou continent. Ja havíem anat prèviament a la Fórmula Student dels Estats Units, a la Fórmula Hybrid, i ja se'ns va donar molt bé. El següent pas amb l'EcoReceta va ser anar a Austràlia. Són més de 25.000 quilòmetres que va haver de recórrer el cotxe per arribar allà. Ara està tornant. Exacte, que ara ja està tornant, que arribarà properament. I és un repte pel tema que competeixes amb universitats que no has competit mai, amb enginyers amb els quals no t'has trobat mai, perquè al final són països molt diferents, amb cultures molt diferents. L'automoció al Japó és molt diferent a la que estem acostumats aquí, i aquests reptes, aquestes idees a les que arriben la resta d'universitats, la resta d'enginyers, aquest és el nostre repte, aquest és el nostre repte. També una cosa a destacar és que la Fórmula Student d'Australàsia és una miqueta diferent, si la comparem amb les que estem acostumats aquí. I això també va ser un repte, no vam tindre temps per practicar, ens vam trobar directament en una competició que nosaltres ja no teníem experiència prèvia en ella, sinó teníem l'experiència prèvia de les competicions europees, però no una de fora del continent. Ara just veiem el vídeo aquest de la prova d'acceleració que va guanyar, són 3,663 segons en 75 metres, que vindria a equivaldre dos segons i mig dels 100 segons, més o menys. Exacte. I va ser el que comentava al principi del cotxe, que és un cotxe de tracció posterior, doncs vam batre aquest rècord de temps. És a dir, aquesta prova és l'Acceleration, que és de 0,75 metres en el menor temps possible, i un tracció tercera mai havia fet un temps de 3,66 segons. Llavors va ser també un premi i una alegria molt gran, perquè també és un tema que havíem treballat molt, de com accelerar el cotxe el més ràpid possible, que al final és el que et beneficia més. Escolteu, aquest cotxe dèiem que era el del 2015, el del 2016 dieu que està venint d'Austràlia, perquè clar, el cotxe és l'EcoRZ igual, però cada any feu una versió diferent, no es repeteix, representa? Ha de ser nou cada any o és una decisió vostra? Nosaltres ens estructurem per etapes. Vam néixer el 2008 i des del 2008 portem construint cotxes, però treballem a 3-4 anys vistes en diferents etapes. Primerament va estar l'etapa de l'EcoR2, que era un cotxe amb tecnologia híbrida, i la següent etapa, el següent pas, el pas lògic, va ser passar al cotxe 100% elèctric. I aquesta etapa la vam anomenar EcoRZ. I aquesta etapa ha tingut diferents cotxes, però seguint tots una mateixa filosofia, la filosofia EcoRZ. És una mica el que ha comentat Guillem abans, que és un cotxe de tracció trasera, elèctric, amb materials reciclables, una mica la filosofia aquesta de l'equip. I aprofito ja per comentar, ara ja estem tancant l'etapa de l'EcoReceta i properament començarà la nova etapa.
que es dirà EQR, no sé què. EQR i el que vulguin. No, i clar, quan canvieu d'etapa, l'altra vegada la veu canviar perquè vau passar d'híbrid a 100% elèctric. I ara, a què anirem? Bueno, és una cosa, és la filosofia aquesta, tot i que continuarem amb la filosofia de l'equip, no? Que al final és el nostre ideal, el nostre ADN, els nous membres de l'equip, que són els que formaran part d'aquesta etapa, no? Són els que estan decidint la filosofia i com serà, no? L'EcoRZ dels propers anys. L'EcoR, algo. Si vosaltres aquí en aquesta fase ja no interveniu. Exacte. Ja no podem decidir. Exacte. Ja estem deixant de ser estudiants i ara ja hem de deixar pas a les noves generacions. Val, o sigui que us queda que aquest curs representa per estar a l'equip, més o menys? A mi, pràcticament, bueno, a mi sí, o sigui, aquest any acabem, diguéssim. Exacte, o sigui, bueno, de fet, aquest any és una mica d'impàs, o sigui, vam tornar d'Austràlia, que va ser la nostra última competició, i ara hem estat aquests mesos de gener, febrer i segurament el que queda a març, estarem fent transferència de coneixement, una mica de... Bueno, d'una mica de tot el que hem après durant aquests anys que portem aquí, doncs aquests nous membres perquè puguin començar de la millor manera. I ho trobareu a faltar, això? 100%, sí. Per suposat. Ho fareu com el típic avi jubilat que va encara a l'empresa a mirar què fan els nens. Sí, bueno, de fet, quedem una mica... O sigui, el que és EcoRacing és una associació d'estudiants i el que fem és la gent que plega de l'equip o que acaba la seva etapa a la Fórmula Estudiant queda una mica vinculat al que és l'associació. Llavors, doncs, vulguis o no, nosaltres quedarem vinculats a tot el que és l'associació. Això també ens dona a saber què fan ells, saber com va una mica l'equip, donar-los consells, i quedarem vinculats una mica d'aquesta manera, una mica d'avi jubilat. Suposat que farem un seguiment molt a prop de les noves generacions. M'imagino, com veiem a les vostres camises, que aquest projecte no seria possible sense que algú hi posi diners. Com feu la recerca aquesta d'empreses? Com aconseguiu el finançament? Em diuen que ens queden 3 minuts, això que s'ha volat. Bueno, doncs com comentava, al principi, al final ens estructurem com una empresa, no? I concretament el departament de màrqueting, que és l'encarregat d'aconseguir els diners necessaris per portar a terme un projecte com aquest. Estem parlant del voltant de 250.000 euros per temporada. O sigui, són molts diners que sense empreses com Seat, Costal, Beneir o Rucker Lipsa no seria possible fer aquest cotxe, no? I, bueno, com ho fem això? Doncs treballant, aprenent, igual que fem amb les altres àrees, igual que aprenem a fer una llanta o un amortidor, doncs també aprenem a buscar finançament, a presentar el projecte a les empreses, a convèncer-les i tot aquest tipus de coses. Una curiositat. Tu abans, Guillem, deies que havies estat pilot el primer any. Clar, sou molts a l'equip. Sembla que fins i tot fa un parell d'anys va fer un càsting per triar el pilot. Segueix fent càstings o funciona el sistema càsting? Sí, de fet han sortit molt bé. El company que vam incorporar en aquest procés últim de selecció que vam fer ho fa molt bé i continuarà en aquesta nova etapa també fent vinculat una mica d'enginyer, per dir-ho així. I la veritat és que els pilots és essencial perquè el cotxe acabi en una bona posició. Vosaltres acabeu ara, acabareu aviat. No sé si teniu feina o tenen de feina o encara no, però si no teniu ja molt focalitzat on voleu anar, o és allò que encara surts, aviam el que caigui? Bueno, estem els dos bastant encarrilats. La veritat és que fer aquest projecte t'obre moltes portes, ja sigui per contactes, ja sigui per el que comentava al principi de coneixement, que això les empreses ho valoren molt, i vulguis o no també tens un vincle amb aquestes empreses que t'han patrocinat i moltes vegades acabes treballant en una empresa que t'ha patrocinat o el que sigui. I aquesta empresa la veritat és que normalment et posa per davant d'altra gent que només ha fet la carrera o d'allò. O sigui que et valoren molt i t'encarrilen molt a poder treballar tot just acabes la carrera. I cada vegada més es busca aquest perfil d'estudiant, no?, que ha passat per la Fórmula Student, per això mateix que comentàvem abans, perquè té una experiència portant projectes i si a més són empreses d'automoció encara te busquen més, perquè la relació, al final hem treballat com treballem en una empresa d'automoció. Ens queden res, pocs segons. Aquest programa Inspira, hi ha altres projectes, hi ha el Trencalòs, el Motorspirit, el Neslab, n'hi ha altres.
Què us quedeu amb aquest projecte? No em digueu allò de que aprenem... Amb què us quedeu de tota aquesta etapa? Què és la lliçó que heu après? Si és que n'hi ha alguna. Heu après masses coses, no? Bueno, és això, és que posar... Bueno, jo crec que l'essencial és poder posar en pràctica tot allò que vols fer. O sigui, tu tens una motivació, doncs mira, jo m'agraden molt els cotxes o m'agrada molt dissenyar i vull dissenyar aquesta peça doncs, de la millor manera possible. Doncs, això aquí en aquest projecte ho pots fer. I això hi ha altres, bueno, altres pràctiques o projectes que no poden fer i en canvi nosaltres sí que ho podem fer. Bé, ara això era una mica la prova, aprenent allò que dèiem... aprenem jugant, aprenem fent, ara ja vindrà la realitat, ara ja no hi haurà gaires marges de... Ara toca molt laboral. Exacte. Error. Escolteu, Guillem i Ivan, moltes gràcies als dos. Moltes gràcies per dur el cotxe. També certifiquem que l'organització vostra és total, perquè el procés de carregar i descarregar el cotxe aquí ha estat impecable, una organització totalment espectacular. Gràcies, enhorabona, i que tingueu molta sort en el vostre futur professional, que ja el teniu aquí. Perfecte. Doncs molt bé. I a vosaltres ens trobem la setmana vinent aquí, al Quarto d'Hora, a Canal Terrassa, la setmana que ve, programa número 100. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.